Bé, doncs, bona tarda a tothom. Benvinguts a tots els participants dels dos cursos, mares, pares, familiars, amics i amigues, professors i professores i autoritats. Des de la Universitat Pompeu Fabra us agraïm la presència avui aquí i esperem que gaudiu d'una vetllada ben especial. Em fa especial il·lusió estar aquí a la sala Mercè Rodoreda, a la sala polivalent, per conduint aquest acte principalment per les hores que he compartit amb tots vosaltres a classe i hem establert un vincle molt estret i us puc dir que us conec una miqueta bastant bé. Avui, doncs, celebrem el primer acte de lliurament de diplomes. Hola. El primer acte de diplomes conjuntament amb la Fundació Catalana del Síndrome de Down, amb la ferma voluntat de contribuir a la plena inclusió de tots els col·lectius per igual en la societat. Es tracta que tothom pugui participar de les dinàmiques socials des de la formació acadèmica fins a la inserció laboral. L'estudi i el treball com a activitats humanes representen una manera de cobrir les necessitats personals, econòmiques i relacionals. Esdevenen un instrument de socialització que ajuda la persona que accedeixi a aquests elements que defineixen la seva pròpia identitat. Per aprendre, per viure, per ser feliç, no cal comptar amb grans aptituds, sinó amb grans actituds. I aquestes aporten una dosi d'autoconfiança necessària per sortir de casa cada dia i enfrontar la quotidianitat amb enteresa i normalitat. Per això, al llarg del curs, heu viscut moltes experiències. De fet, em comentava el Francesc, que no sé on el tinc, el Francesc i la Marta, que els primers dies passaven força nervis a l'hora de quan entraven a l'estudi, quan us posava davant del micròfon, i mica en mica, força de molta valentia i sobretot entusiasme, m'han recalcat, les pors s'anaven superant i ja no era tan difícil ni parlar pel micro ni fer preguntes als professionals de Ràdio Nacional d'Espanya, BTV o Catalunya Ràdio. Per part nostra, juntament amb la Mercè i la Nerea, que era l'estudiant en pràctiques, observàvem l'autosuperació personal d'aquests joves, simulant la tasca d'auxiliar de museu o a través de l'interès que despertaven paraules com numismàtica o com monogràfic o fins i tot elaborant la nostra pròpia metàfora com era el pot de melmelada. Ja us ho explicaran, suposo. És per això que, arribats a aquest punt, la Universitat Pompeu Fabra us volem oferir un breu audiovisual, un recull d'algunes de les sessions i les activitats dutes a terme al llarg d'aquests mesos. Mostren, mitjançant el seu somriure, el d'aquests protagonistes, la importància de l'actitud vital per garantir-se l'autoconfiança que ens permet a tots viure amb normalitat. Endavant, doncs, amb l'audiovisual. Thank you.
Bé, doncs, com heu vist, en aquests mesos a la universitat, des del professorat, hem intentat despertar l'interès en l'alumnat, en la matèria i també transmetre uns coneixements de manera clara i entenedora. A més, en cada sessió hem practicat unes habilitats i unes actituds necessàries per poder aplicar els coneixements a la feina. Dit d'una altra manera, hem donat una aplicabilitat pràctica als coneixements teòrics. La tasca no ha estat senzilla, però sí molt reconfortant i útil per a tots. Alguns havíeu de creuar la ciutat de Barcelona, d'altres veníeu des de Monistrol de Calders, des de Manresa, des de Montgat. Sovint els temes tractats eren a priori desconeguts per a vosaltres, però l'empenta i la il·lusió, sorprenents en tots i cadascuna de les sessions, ha demostrat que si un vol, és possible. Heu fet un gran esforç que avui s'ho reconeix i us mereixeu celebrar en aquesta la vostra universitat. Per això, tots vosaltres pujareu aquí a l'escenari, de fet, donareu la mà a les tres autoritats que avui contem amb la seva presència, i és per aquest motiu pels quals hem de donar entrada, hem de presentar les tres autoritats perquè prenguin els seus llocs. La taula presidencial farà el lliurament del lliurament institucional següent. En primer lloc, us demano un solemne aplaudiment per la vicerrectora de projectes per al compromís social i la igualtat, na Mònica Figueres. En segon lloc, un altre solemne aplaudiment per la directora d'Igualtat del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, na Mireia Mata. I finalment, que s'està preparant, la directora general de la Fundació Catalana del Síndrome de Down, na Cati Trias. Un aplaudiment per ella. Bé, doncs, a part de donar les gràcies als tècnics, a l'Adela, a tothom que ha fet possible l'acte, ara és el moment, ara sí, que tots i cadascun de vosaltres passeu a recollir els vostres diplomes acreditatius com a auxiliar de ràdio i comunicació i auxiliar de museu. Per això us demanem que estigueu atents, anirem dient el vostre nom i podreu recollir-lo a la taula presidencial. Sí, esteu a punt? Vale. Doncs primer començarem pel curs d'auxiliar de museus. Un fort aplaudiment per na Maria Argelaguer Rivera. Juan Cañabate Ventura. Seguim amb la Francisca Caral Ripoll, la Paqui. I continuem amb en David Cruz Carceller. En Joaquim Estrada i Serra. La Maria Rosa Navarro Masferrer. Mercedes Orellana Vilarrubias. Com que la Gabriela Quiroga Santander no ha pogut venir o no ha arribat encara, donem pas al Jordi Reixac Fumanya. I el torn també de la Sònia Ripoll Bastida.
I com que el Florín Verdiell Chillida tampoc ha pogut venir, doncs donem pas a la Cristina Urgellés 3. I ara ja tenim els 12 integrants del curs d'auxiliar de museus, ara és el torn del curs d'auxiliar de ràdio i de comunicació. Per tant, donem pas a en Jordi Amorós i Camproví. En Roberto Bermejo Flores. I com que en Marc Cardo Sullastres tampoc ha pogut venir, donem pas a la Lícez Gabriela Cedeño Quiroz. I ara el torn d'en Víctor Chérrez Chango. Quants petons, hauran de donar avui. Iñaki Cordón Galindo. I ara serà el torn d'en Carles de Mena Bonamusa. En Daniel González Gamero. El torn per l'Helena González Pont. I per últim, en Carlos Rueda Cruz. Molt bé, doncs mentre les autoritats prenen lloc a la taula presidencial, un fort aplaudiment per tots ells. Després els haurem de recollir per l'assignatura de la Cati, no passa res. Bé, continuem amb l'acte. Avui és un d'aquells dies que sí hem de sentir orgull, ja que és un d'aquells dies que no ens omplim la boca de parlar d'igualtat, sinó que avui la practiquem amb la màxima normalitat. Últimament, a la universitat vivim el debat sobre si tothom pot anar-hi, tothom pot venir-hi, tothom té el dret o no de venir-hi més enllà de les limitacions econòmiques o intel·lectuals. Com que la resposta del debat és òbvia, que l'acte d'avui serveixi només per demostrar que el triomf rau en la voluntat. George Steiner afirmà que la cultura no és més que una invitació a cultivar la nobleza de l'espíritu. Ser culto requiere mucho más que erudición y elocuencia. Ser culto requiere, sobretot, cortesia i respeto. Al llarg d'aquests mesos hem tingut el privilegi de comptar amb persones molt cultes, capaces d'exercir la seva autonomia i exemples, tots ells, d'autoconfiança, de respecte i de dignitat. Per això, avui demanem que dos d'ells els representin i ens dirigeixin unes paraules. Sisplau, prego la presència aquí al faristol d'en Daniel González Gamer, del curs d'auxiliar de ràdio i comunicació, i d'ana Cristina Urgellés 3, del curs d'auxiliar de museus. Un aplaudiment per ells. Sí. Hola,
Buenas tardes a todos. Soy Daniel González. Para mí el curso de auxiliar de la radio fue una cosa nueva en mi vida. Por ejemplo, poder hablar sobre el periodismo. Lo que más me gustó del curso fue poder hablar con el micro y grabarlo para escucharlo luego. La experiencia con los compañeros fue buena también. Nos hemos hecho amigos con algunos, con los profesores Francesc y Marta. Me han ayudado un montón para aprender del mundo de la radio. Una vez acabado el curso, empecé las prácticas en la radio con ella. Voy los lunes y los viernes, desde las 12 hasta las 2. Allí paso información deportiva de los equipos de fútbol, del Conellà y del San Ildefonso, el director técnico, y luego voy al estudio a seguir el guión de las noticias. Y la verdad es que me encanta hacer estas prácticas. Y la gente son una maravilla. Me ayudan un montón. Y tengo alguna duda. Se lo recomiendo a la gente, el mundo de la radio puede ser una buena experiencia. Y se aprende muchas cosas buenas. Igual que el mundo del periodismo. Os doy las gracias a los profesores de la radio, Francesc y Marta. Sois unos grandes profesionales. Me habéis ayudado a conseguir ser un auxiliar de la radio. Hola, bona tarda a tothom. Soc la Cristina i he fet el curs d'auxiliar de museu en aquest campus. Van fer dos dies a la setmana, el dia de 10 a 12 del matí. Bueno, hi tenim un professor, el Josep Vicenç, i alguns dies alguna persona suporta la fundació com la Mercè i la Nerea, la noia de pràctica. Hem parlat de la cultura, l'art, la història, la ciència i l'esport. Hem après que hi ha diferents tipus de museu, els diferents espais i activitats que hi fan. També hem après quines són les tasques d'un auxiliar de museu i com hem d'entendre el públic. Cada dia, del tema que tocava, el professor ens explicava i després nosaltres explicàvem als companys el que havíem entès o a l'activitat que havíem preparat. Això ens va anar molt bé per guanyar seguretat, autoestima i comprovar que ho havia entès bé. Una de les coses que més m'ha sorprès són les diferents tècniques de relaxació que el professor em va ensenyar per fer abans de parlar o fer presentacions. També hi va haver dies que en lloc de venir a classe vam anar a fer sortides, a visitar museus.
Ha sigut un curs on he après moltes coses. M'he passat molt bé i he fet amics. Per tant, jo ho recomano a tothom. Moltes gràcies a tots i als que ens han ajudat a fer-lo. Moltes gràcies, Daniel, i moltes gràcies, Cristina. Molts de vosaltres no s'hauran adonat que, casualment, a la porta d'entrada d'aquest campus està situada l'encreuament del carrer Trueta i del carrer Ramon Trias Fargas. El primer, en Josep Trueta, fou un important metge i cirurgià innovador en el tractament aplicat dels ferits de guerra en la seva experiència en l'evacuació de ferits dels bombardeigs. El segon, Ramon Trias Fargas, fou un polític i economista que lluità per impulsar la igualtat entre els individus, treballant per una societat més justa. En certa manera, els dos tenien una cosa en comú, que eren capaços d'identificar una necessitat social i donar-li una solució pràctica, com avui en dia ho fa la Fundació Catalana del Síndrome de Down. Avui tenim la sort de comptar amb part del seu llegat familiar, viu exemple d'aquest esperit de justícia igual per a tothom. Per això demanem a Cati Trias, directora de la Fundació, ens dirigeixi unes paraules i a qui felicitem també pel seu 20è aniversari de la Fundació. Un fort aplaudiment per ella. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació. La veritat és que no m'esperava el tema familiar, però t'ho agraeixo molt. És una gran coincidència aquest creuament de carrers, però encara més que a més hi hagi una universitat com és la Pompeu Fabra en aquesta cruïlla, amb la qual crec que hi ha molta cultura i molt... En fi, moltes gràcies. Senyora Mireia Mata, senyora Mònica Figueres, senyor Josep Vicenç Mestres, benvolguts, benvolgudes. Un dels principis generals de la Convenció de l'ONU sobre el dret de les persones amb discapacitat és la igualtat d'oportunitats. L'article 24 d'aquesta Convenció defineix el dret a l'educació. Ens diu que els Estats membres hem d'assegurar un sistema d'educació inclusiu a tots els nivells i un ensenyament al llarg de la vida amb la intenció de desenvolupar plenament el potencial humà i el sentit de la dignitat i l'autoestima, desenvolupar al màxim de la personalitat, els talents i la creativitat de les persones, fer possible que les persones participin de manera efectiva en una societat lliure i assegurar que es presti el suport necessari per facilitar la seva formació efectiva, que es facilitin mesures de suport i entorns que fomentin al màxim el desenvolupament acadèmic i social de conformitat amb l'objectiu de la plena inclusió. Ésser adult significa ser responsable i per poder ser responsable es necessita una formació i una educació basades en l'adquisició de responsabilitats, perquè la inclusió és beneficiosa per a tota la societat, perquè tots aprenem de tots. No em vull allargar perquè s'han dit paraules molt maques. Jo, de fet, el que vull és agrair novament al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i a la Universitat Pompeu Fabra per haver confiat en nosaltres, no tant confiar en la Fundació, sinó sobretot en confiar en les capacitats de tots aquests nois i noies. I això s'ha d'agrair molt perquè és el que fa possible els nous passos. La nostra enhorabona a Josep Vicenç Mestres, Marta Neverhaus, el nom, Francesc Ponsa, Adrià Bas, Gemma Bonet, Josep Maria Palau i Mireia Galceran, a tot l'equip del Servei Col·labora de la Fundació i, sobretot, a la primera promoció d'auxiliars de museus i auxiliars de ràdio. Enhorabona. Gràcies. Bé, doncs, després d'aquestes emotives paraules de la presidenta de la Fundació, de la directora general, de fet, és necessari, per això, que per fer la tasca que duen a terme,
la Fundació rebi el suport del Departament de la Generalitat de Catalunya. És per això que demanem a la Mireia Mata, directora d'Igualtat i del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, ens dirigeixi unes paraules. Endavant. Moltes gràcies. Per mi és un honor molt gran avui poder portar-vos la salutació de la consellera Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, que per motius d'agenda no es pot, avui no pot ser present en aquest acte. Li diré que no sap pas el que s'ha perdut, perquè la veritat és que estar aquí avui és un plaer enorme. Vull també felicitar a la Fundació Síndrome de Down i a la Universitat de Pompeu Fabra, que han tirat endavant aquesta iniciativa. Una iniciativa que jo crec extraordinària, que mostra la llarga trajectòria de la vostra fundació per un costat i també l'enorme compromís social de la Universitat Pompeu Fabra, que la Mònica representa repetidament i que tinc la sort de veure sovint, i això vol dir que fem moltes coses juntes. Perquè què millor que el que feu vosaltres per demostrar que la igualtat és un repte que tenim entre tots i és un repte possible. Jo ara, si me permeteu, saltant-me una mica el protocol, us vull fer una foto. I us explicaré per què us vull fer una foto. Us vull fer una foto perquè aquests de les primeres files sou uns pioners. Sou uns pioners. Sou de les primeres persones dels col·lectius que representeu que heu vingut a la universitat. I això és molt important. Ser pioners és molt important per dues coses. La primera és per vosaltres i per les vostres famílies i per la gent que estimeu. Perquè sempre de la vostra vida podeu dir: jo vaig ser dels primers que vaig anar a la universitat, que vaig tenir aquella carpeta, que guardeu-la sempre, aquella carpeta de la Universitat Pompeu Fabra. I això ho heu de poder explicar, i segur que els vostres germans, els vostres pares, els vostres amics explicaran: el meu company Carles, la meva amiga Cristina, va a la universitat. I això és molt important. És molt important per vosaltres i per la gent del vostre entorn i la gent que us estima. Però encara hi ha una cosa per la qual és més important. Perquè vosaltres sou la prova viva, els pioners sempre sou les persones que demostren que encara que sembli molt difícil, és possible. I la gent el que fa és seguir els pioners. Vosaltres heu obert un camí, heu demostrat que no és fàcil, que és cansat, que s'ha de prendre el camí, que prendre coses noves sempre costa. També he vist que heu fet algunes coses molt divertides, Però vaja, els pioners sempre són gent molt valenta, que a vegades dubta, però que sempre li guanyen les ganes de fer coses. I vosaltres sou els pioners i les pioneres. Heu obert el camí de la igualtat perquè gent com vosaltres pugui anar a la universitat. I això, si em permeteu la paraula, és brutal. Així és que jo no tinc res més a dir que moltes gràcies per ser els pioners i les pioneres. I una gran enhorabona. Moltes gràcies per les sinceres paraules. I bé, per finalitzar la cloenda de l'acte, aquests cursos no haurien estat possibles sense la col·laboració de la Universitat Pompeu Fabra, en especial d'Anna Mònica Figueres, que han obert les portes de la casa per contribuir a la normalització i integració de la vida quotidiana, contribuint així a fer una societat més madura i més conscient. Per això demanem que ens adreci unes paraules la vicerectora de Projectes per al Compromís Social i la Igualtat, Anna Mònica Figueres. Hola, molt bona tarda. Un plaer, com deia la directora general d'Igualtat, estar aquí, i no és una qüestió de protocol. Normalment haig d'excusar el rector, que és qui es convida en primera instància a presidir actes, i aquesta vegada l'excuso, però ha estat molt positiu per mi ser aquí, perquè és un projecte que conec des del minut zero i em sento molt, molt implicada en tot el que avui estem culminant, no? Per tant, ha estat un plaer ser aquí i ha estat un plaer acompanyar-vos durant, ara fèiem memòria, potser fa 3 anys que vam començar a pensar en aquesta idea, primer en el marc d'un altre conveni amb diners de fons europeus. Allò no va ser possible finalment, i gràcies a la Direcció General d'Igualtat hem trobat els minsos recursos per poder gratificar d'una manera o altra, tot i que sabem que és molt vocacional, els professors que us han acompanyat aquests dies, gràcies al Francesc, a la Marta,
el Josep Vicenç, que sense aquesta vocació i ganes de compartir i d'acompanyar-vos no hauria estat possible. Per tant, és un plaer aquell primer paper de pluja d'idees que vam escriure en 10 minuts a la taula del meu despatx, quins cursos, quines titulacions té la Universitat Pompeu Fabra, on pensem que els estudiants estaria interessant que s'encabissin, des d'allà fins a avui aquí, a que tots sou ja titulats universitaris, doncs ha passat molt de temps, però molt de temps molt ben aprofitat, i per mi és un orgull moltíssim que això hagi arribat a bon port. Jo només volia felicitar moltíssim la tasca de la Fundació, que gràcies al projecte, tot i que coneixes el nom però no hi has entrat a fons a saber exactament què fan, una tasca molt necessària de suport a tota la família, com bé sabeu, tots els aquí presents, des d'aquest diagnòstic prenatal, al naixement, fins a l'edat adulta, per tant aquest acompanyament a totes les persones amb síndrome de Down o amb altres discapacitats, per tant, felicitats per la feina, però felicitats per apostar per aquest projecte, no? Que potser és la culminació també de tota una feina que feu des de ben petits fins a l'emancipació, i la ocupabilitat és un element fonamental, no? Per tant, em sembla que per aquí hem de seguir, si nosaltres podem ajudar, endavant. Compartim amb la Fundació Catalana Síndrome de Down la visió, no? Un món en el qual les persones amb discapacitat participin de forma plena en la societat, en iguals condicions que la resta de la població. I per aquest motiu, just fa uns mesos, la Universitat Pompeu Fabra va aprovar per Consell de Govern un pla d'inclusió que pretén abordar, per una banda, les desigualtats socioeconòmiques, que sigui una universitat assequible. Encara tenim la imatge social de que som una universitat privada, no? Som una universitat pública, igual que la resta del sistema públic català, i volem que el màxim de persones sense recursos puguin accedir. Hem engegat diferents programes de beques que no explicaré, però també l'altra branca de la inclusió, que és la inclusió de les persones amb algun tipus de diversitat funcional. I això és molt recent, però volem encetar aquesta línia de treball, i aquesta ha estat una acció pionera també, gràcies a vosaltres i a la Fundació i als propis estudiants, haver pogut impulsar aquesta formació. Esperem haver contribuït a millorar la formació en competències, amb competències per la inserció laboral o amb competències personals i professionals, en coneixements. Sé de bona mà que els professors eren molt qualificats i segur que us els han transmès. M'agradaria que això us ha servit per facilitar la incorporació laboral a la societat. És difícil, i justament aquestes dues temàtiques són de les que actualment en la nostra societat és més difícil, la inserció, no vosaltres, qualsevol estudiant que hagi fet periodisme o que hagi fet humanitats a la Pompeu Fabra té dificultats, és un sector difícil i precaritzat. Per tant, no us desanimeu, seguiu insistint, que si hi ha voluntat segur que us en sortiu. Felicitar moltíssim els estudiants, és un diploma, és una titulació universitària molt ben merescuda. Sé de fer també que heu treballat moltíssim, moltes hores, a classe i fora. Tant de bo, els nostres estudiants, tots, evidentment n'hi ha molts d'entusiasmats, però tant de bé absolutament tots tinguessin aquesta il·lusió, aquestes ganes d'aprendre que heu demostrat vosaltres i que heu transmès a tot l'equip docent. Volia agrair també als tècnics de la Fundació, a l'Adela especialment, però també a la resta de l'equip, que segur que sou molts des de la Fundació que hi heu col·laborat. Òbviament, ja ho he dit en diverses vegades, al professorat. Gràcies per deixar-vos embolicar en aquest projecte i esperem que tingueu ganes de continuar. Així us obrim les portes de seguir col·laborant. Agrair, com deia, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies per creure en el projecte, pel suport a la Fundació que ha fet possible la signatura d'aquest conveni i la col·laboració que esperem seguir tenint a partir d'ara en endavant. Deia la directora general d'Igualtat que sou pioners i que heu d'obrir camí, jo crec que l'heu obert i que això ha sentat un precedent que a partir d'ara esperem que se n'aprofitin altres estudiants o vosaltres mateixos amb una formació de segon nivell. El que sí és cert que vosaltres sou els protagonistes i que el Carlos o la Cristina deia ella, heu vingut a la universitat, però la nostra voluntat és que la universitat vagi també a la societat. Pensem que com a universitat no només ens hem de preocupar per la formació dels nostres estudiants,
i per la recerca, sinó també ens hem d'obrir a l'entorn, a les necessitats del barri, de la ciutat, del país, per cobrir altres col·lectius que també puguin gaudir del que aquí oferim com a universitat i com a universitat pública. Deia la directora general de la Fundació que la inclusió és beneficiosa per tota la societat i que tots aprenem un dels altres. Jo crec que no m'equivoco si parlo en nom de tot el personal de la universitat, professors i tècnics que han participat en el projecte, si dic que nosaltres també hem après molt de vosaltres i, per tant, aquí tothom n'ha sortit beneficiat. Res més, ara si es tractaria de fer una foto, sobretot amb els vostres professors, i berenar una miqueta i convidar-vos. Havíem previst per aquest acte convidar el cor, com en els actes solemnes de graduació que fem pels nostres estudiants, sempre ve el cor i fa alguna peça musical, però justament avui tenien un concert i, per tant, avui en majúscules l'actuació tant del cor com, a més, de l'Orquestra Simfònica de la nostra universitat en el seu acte de cloenda de fi de curs. Això és en una sala que qui estigui interessat ara a les 8 podrà anar-hi d'una forma totalment gratuïta i que els recomano una primera part on actuarà el cor, una segona part on actuarà l'orquestra i una tercera part, i molt interessant, on conjuntament cor i orquestra faran aquest recital, aquest concert. Això serà a les 8, però abans, com us deia, aquest berenar. Ara ens donarà instruccions el Josep Vicenç sobre la foto, sobre la signatura d'alguns diplomes que han quedat pendents de firmar, etc. Res més, això és casa seva també. Benvinguts i a seguir obrint les portes per aquest i altres projectes. Gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies també per les teves paraules, Mònica. Bé, entretant, en tota aquesta estona, hem tingut el privilegi de rebre amb nosaltres la Gabriela. Per tant, jo crec que és digne, encara que vale més tard que nunca, no? Doncs que li fem l'entrega del seu diploma, el conservem per aquí, oi que sí? I així doncs, farem l'entrega del diploma a na Gabriela Quiroga Santander. Un aplaudiment per ella, vinga, va. Ja és l'últim, ja és l'últim. Molt bé. Bé, aprofitem per demanar també que els diplomes del curs de ràdio i de comunicació no estaven signats per Nakati. Si podeu aixecar-vos i anar passant per davant, que us el signi un moment, que després ens despistarem. I quan s'acabi la signatura, ens aixecarem tots i farem una foto, no? o per com vulgueu. Què preferiu, fer-ho una foto o dues? Fem una? Sí? Fem una tots junts? Doncs feu les signatures i després Juan, espérate, María, todavía no. Primero los cursos de el curso de comunicación. Bé, doncs, i abans d'acabar, mentre estem aquí esperant a que el Nakati signi els papers, recordo ara fa poc que vaig llegir una entrevista seva al diari Ara i Dani. Recordo que llegia una entrevista seva al diari i deia que al principi els membres de la Fundació esdevenien ajudants només, ja fos de l'administració, de jardineria o de tapisseria, però ara ja cada cop s'estan especialitzant més. I ara cada cop més són monitors de menjador, hostesses de congressos, tatuadors, DJs, o en aquest cas seran auxiliars de museu i també doncs, tècnics de ràdio. El terreny no ens ho posarà fàcil, però avui hem fet que el projecte fos màgic i hem transformat una cosa teòrica, ideal, en realitat, en pràctica. És per això que només ens queda agrair una altra vegada a na Mireia Mata, a na Mònica Figueres i també a na Cati Trias, així com a l'Adela, a la Mercè, tot el professorat, la Marta Narberhaus, en Francesc Ponsa, tothom que ha participat, en definitiva el curs. I és per això que només vull fer una última referència. I amb això anirem a la foto i aprofitarem que acaben de signar. Normalment els actes de graduació acadèmics a la universitat sempre s'acaba amb l'himne del Gaudeamus Igitur. I el seu significat no és cap altre que alegrem-nos doncs, cauen coses, el significat del Gaudeamus Igitur és el de alegrem-nos doncs per les fites aconseguides. Diu literalment
alegrem-nos, doncs, mentre siguem joves, i per acabar, menciona que mori la tristesa, morin els odiosos, els contraris als estudiants i els que se'n riuen. Avui és un dia en el que hem d'alegrar-nos per la feina feta. Hem de donar l'enhorabona a la Fundació Catalana del Síndrome de Down i als seus professionals per la iniciativa, a la Universitat Pompeu Fabra i al seu personal per l'acollida i, sobretot, donem l'enhorabona als seus protagonistes, però sobretot també a les seves famílies per continuar sumant experiències. Moltes gràcies a tothom que ho ha fet possible i recordeu que d'ara en endavant la Universitat Pompeu Fabra també és casa vostra. Moltes gràcies. Fem la fotografia? Vinga, va, ens aixequem tots i ens fem la fotografia. I després tindrem el refrigeri per tothom. Vinga, va, som-hi. Sí, muy buenas. Y luego les dices que tenemos aquí la comida, que pueden comer. Les dices esto y luego la comida, ¿vale? Venga, va. Con perdón, quería yo
quería yo dedicar esta diploma a mis compañeros de la Auxiliar de Museos, incluyendo a Vicenç y a Marcés también, y poder agradecer a todos a los que han venido y también por dedicar este diploma a mi familia, a mis compañeros de mi curso de informática avanzado, a todos los que están que no han podido venir, incluyendo a mi pareja, a Cristina, que también se la dedico a ella. Y ya podéis pasar a la merienda.